Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada dia a aquesta hora, analitzant l'actualitat tarragonina en format d'entrevista. Avui, per parlar del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que, com és habitual, es commemora cada 3 de desembre. Avui, divendres, doncs, és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i a Tarragona també, com ja passa des de fa uns anys, s'han organitzat tot un seguit d'activitats. Però nosaltres en volem destacar una perquè és novetat, perquè el proper dissabte, 11 de desembre, tindrà lloc la primera cursa inclusiva i adaptada de Tarragona. I en volem parlar amb dues dones responsables, l'Helena Rodríguez, responsable de comunicació de la Fundació Onada, que és l'entitat que coordina la cursa. Helena, molt bon dia. Molt bon dia. I també la Ori Capella, que és membre d'una de les entitats que hi participa i que impulsa també aquesta cursa, que és Todos en Azul. Ori, també molt bon dia. Molt bon dia. Helena, per començar, explica'ns com neix aquesta iniciativa que ens porta que el proper dissabte tinguem la primera cursa inclusiva i adaptada de Tarragona. Doncs això sorgeix de manera individual. Un parell de famílies es posen en contacte, veuen a Barcelona, el juliol es va fer una primera iniciativa de cursa inclusiva i adaptada a l'Eixample. Molt moviment per xarxes socials, a moltes famílies aplaudint aquest tipus de cursa inclusiva, perquè bueno, l'esport popular, la tindrà popular, hi ha carreres a patades, però costa trobar llocs on puguin participar nens i nenes i adults amb discapacitat de manera massiva. Com dic, el juliol sorgeixen una sèrie de curses. Es fa com una bomba, perquè Girona comença a organitzar, a Vic comença a organitzar, es comença a sentir que Reus, i va ser la setmana passada, també s'organitzaven. Hi ha una cadena de curses inclusives i aquest parell de famílies que s'enteren per xarxes socials em truquen perquè a nivell personal doncs jo estic involucrada i a nivell professional també m'havia dedicat a l'organització de curses. Em pregunten si això és possible a Tarragona. Li veiem possibilitat, ens comencem a adherir entitats, que això és la part maca també de la iniciativa, que ens hem sumat moltes entitats amb idees i amb voluntariat i amb ganes de que això surti endavant. Com dic, li veiem possibilitat i ho engeguem des de Fundació. I aquí estem, a punt. I aleshores la Fundació Onada el que fa és després precisament anar contactant amb diferents entitats i col·lectius que coneixeu perquè hi participin, perquè s'hi sumin? De fet, no proactivament, vull dir, realment ja us arriben les... ens arriben les... perquè, bueno, es comencen a donar veus. El que sí que fem des de Fundació Onada, i personalment com a tècnic d'organització de curses, és contactar el Consell Esportiu del Tarragonès i l'Ajuntament de Tarragona per posar en coneixement la iniciativa, dels quals hem rebut tot el suport i molt suport logístic. Està bé tenir moltes idees i moltes ganes, ens fa molta il·lusió aquest projecte, però organitzar esdeveniments esportius no és difícil, però té la seva complexitat, són molts elements, i de seguida comptem amb el suport del patronat esportiu i de l'Ajuntament de Tarragona. És la primera trucada que jo vaig fer. I evidentment, coordinar... I de seguida us van dir que sí. Sí. I, de fet, formen part de l'organització logística, necessàriament, perquè, bueno, al final, amb ganes només, no, això no tiraria endavant. Està clar. Hi ha molt suport. Ara parlem d'aquestes qüestions més tècniques, de logística, però aleshores són entrant entitats com Todos en Azul, no? M'imagino, Ori, que sí. No sé si us truquen o al revés, o us assabenteu per diferents línies i us hi sumeu. Com ha anat? Bueno, Todos en Azul està molt en contacte amb tota aquesta xarxa Onada i altres associacions que també hi participen. I lògicament nosaltres ens apuntem a un bombardeo, o sigui, tot el que sigui d'una visualitat, allà estem, vull dir, i no fem més coses perquè a vegades no ens n'entenem o és tan just que no ens dona temps de participar-hi, però creiem que les discapacitats hi ha que donar-los molta visibilitat, perquè són unes grans desconegudes i hi ha discapacitats més visibles i altres menys invisibles, com és el nostre cas en els casos TEA. Llavors, clar, lògicament, poder donar visibilitat s'ha de fer el que sigui necessari. I lògicament, vull dir, ens hi vam tirar de cap, vull dir, no ens ho vam ni plantejar, vull dir, directament vam dir sí, i volem ser. I en aquesta línia, per exemple, tu a nivell personal ja has conegut l'experiència de la cursa inclusiva i adaptada de Reus. Sí, correcte. Jo... I quina valoració en fas? Molt bé, perquè ja veus famílies amb nens amb problemes, amb discapacitats, amb TEAs, que vull dir que lògicament els acabes coneixent perquè
com a mare d'un nen amb TEA, pues, veus unes estereotípies que igual gent forana que no n'entén no ho distingeix, però tu com a expert ja o especialista sí que ho veus i dius, ui, no és un nen neurotípic, sinó que té algun tipus de dificultat, i clar, veure que corres tots junts, la cara d'alegria dels nens, perquè bueno, doncs, fas la cursa, el premi, la medalla, vull dir, clar, tot això els agrada a tots, vull dir, i bueno, va estar molt bé, i realment doncs, crec que hem de donar a fer més actes i més events per donar-nos a conèixer. Anem doncs a la cita del dissabte de la setmana que ve, 11 de desembre. Recordem que la cursa es programa en el marc d'aquesta commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, d'avui 3 de desembre, però en fi, com que hi ha tota una sèrie d'actes, l'heu convocat per dissabte de la setmana que ve, al Parc del Francolí. Explica'ns, Helena, a on exactament, a quina hora i com funcionarà tot plegat. Exacte. Una mica tornant, quan se'ns va plantejar la possibilitat de fer la cursa, és el primer escenari que vam pensar. És un parc gestionat per la Fundació Nada i portem la jardineria, de manera que tenim control sobre el parc i per les característiques del parc i les característiques de les curses que hem de fer semblava escaient i així ho és. Això, hi haurà diverses curses, hem dissenyat diversos recorreguts perquè totes les necessitats i totes les casuístiques que creiem possibles puguin tenir cabuda. La idea és que sigui realment inclusiva, que ningú que vulgui participar no pugui fer-ho. S'ha donat prioritat a persones amb nens i nenes i adults amb discapacitat, però realment està obert a tota la ciutadania. La prioritat és, hem volgut primer exaurir, que encara no, les 180 places que ens hem proposat amb persones i amb nens amb discapacitat, però avui, que al final del dia tancarem inscripcions, veurem quantes queden, us avisarem per les xarxes socials en tot cas, i es podran, i podran entrar qui vulgui participar en aquesta cursa, perquè la idea no és fer una cursa per les persones amb discapacitat, la idea és fer una cursa on tothom pugui córrer si així ho considera. D'aquesta manera s'han dissenyat dins el Parc Francolí, des del Xiringuito fins al carrer que puja fins a l'accés al César August, carreres amb curses amb cadires de rodes, amb caminadors, curses de 20 metres, de 40, de 60 i d'un quilòmetre, de manera que cada família, cada persona pugui triar aquella cursa que, amb la que es veu amb més ganes, més capaç i amb més ganes de superació. N'hi haurà que serà la primera vegada que han participat en una cursa d'aquest tipus. També hem dissenyat una sèrie de casuístiques, per exemple, la primera franja horària de 11 a 12, hi haurà totes aquestes curses, però dirigides a persones amb trastorn d'espectre autista, que necessiten una sèrie de condicionants, per exemple, baixar la megafonia. Vull dir, una sèrie de circumstàncies que jo estic segura, sense conèixer a fons el col·lectiu, molts participarien en més esdeveniments, no només esportius, sinó culturals de la ciutat, però hi ha una limitació molt gran, que és que el soroll, el mogollón de gent, són persones, són nens molt intimidats, amb que els generen molts trastorns agreujats els aplaudiments, per exemple, que és com el primer que fas quan hi ha un esdeveniment que et fa molta il·lusió, aplaudeixes. Doncs l'aplaudiment s'ha de controlar. Llavors hem dissenyat aquesta primera franja més dirigida a nens i nenes, no només d'aspecte autista, sinó que amb altres discapacitats que també els hi genera algun trastorn, de manera que les famílies poden triar aquesta primera franja horària, o a la segona, doncs ja sí, serà tot i pleni, amb megafonia, música, amb tot. Hem dissenyat un espai de la calma, també, on les famílies, quan el nen, la nena, l'adult, tingui una mica d'inquietud, pugui estar allà, i a més el coordinarà Todos en Azul, que aquí tot va anar, necessitem una carpa, aquí, entitat, Todos en Azul es va oferir la primera, necessitem medalles, Fundació Estela està fabricant unes medalles artesanals al seu centre ocupacional, i tot ha anat així. El disseny de curses sí que ha estat més consensuat amb el Consell Esportiu del Tarragonès, amb la voluntat aquesta, que tothom pugui triar, dintre de que la logística té certa complicació. La logística sí, és complexa, sí. Jo crec que la gent que ara ens estigui escoltant i veiem, clar, començarà a pensar en els detalls que... Sí. En general, qualsevol... Ara hem tingut la mitja marató de Tarragona, que des de fora es pensa, mira, una carrera, sí. Muntes la sortida, muntes l'arribada, premis, clar, i però pim-pam. En cas de la mitja marató porten 30 anys organitzant-la i aquesta és la primera que organitzeu vosaltres i amb aquestes característiques... Algunes casuístiques que sí que, bueno, necessitem col·locar certs elements de certa sensibilitat.
possibilitats. Mm-hmm. Sí. I ja que ha citat la Fundació Estela, hi ha més de Todos en Azul que ja tenim aquí a l'estudi, hi ha altres entitats que col·laboren amb vosaltres, que hi participen. Estem Sant Rafael, estem l'AMPA de les Dominiques, no em vull deixar cap, o sigui, de fet, és el Consell de la Discapacitat de Tarragona, també ens estan donant molt de suport. Està pràcticament tothom vinculat a... Sí, ha estat oberta a tothom. Sí que és veritat que són moltes entitats, moltes casuístiques. Jo, des de la part més tècnica, coordinar... Perquè idees, clar, surten moltíssimes. Hi ha hagut coses que les hem hagut d'aturar. Per exemple, molt al principi se suggeria no posar límit de participants. És complicat organitzar una cosa així si no poses un límit de participants, sobretot perquè tindrem famílies amb moltes casuístiques, amb cotxets, amb cotxes, necessitem ubicar els cotxes que parquin, que descarreguin les cadires, que tornin a sortir. Parlàvem de nens amb especial sensibilitat, de manera que el mogollón de gent l'hem de tenir controlat. Bueno, hi ha hagut una sèrie de coses que hem hagut de limitar i ja n'aprendrem. De fet, és la primera i la voluntat és fer-ne només la voluntat. Ara estem a curt termini, la voluntat és que, per exemple, amb això amb el Consell Esportiu del Tarragonès ho hem parlat molt, que moltes de les curses, l'ideal és que totes les curses, tots els esdeveniments esportius que s'organitzen a la ciutat, hi hagi un aparador, i no només un aparador, una participació de persones amb discapacitat, que trobem la manera d'incloure aquests elements, perquè realment la intenció és que tothom pugui participar. Sí que hi ha una sèrie de condicions que s'han de complir, els lavabos han de ser adaptats. Aquest espai de la calma és un afegit, però bueno, en molts llocs es podrien afegir. Al final és anar elaborant els ingredients perquè qualsevol cursa, estem parlant de curses, però qualsevol esdeveniment esportiu, hi pugui tenir cabuda qualsevol tipus de persona. Suport auditiu, suport audiovisual, aquests espais de la calma, tenir consciència de que aquests cotxets... Bueno, afegir ingredients que no són tan complicats, simplement s'han de tenir en compte. Que fins ara no ho hem tingut. Des de Todos en Azul tindreu uns quants representants a la cursa, sí, a les curses? Sí, som quasi ara, ahir el vespre ho vaig estar mirant, crec que ja som uns 14-15. Uh-huh. Ja vam a les nostres bases, els vam estar esperonant una miqueta més a veure si s'apunta algun més, però bueno, sí, nosaltres hi som. El que passa que és això, és el que deia l'Helena, vull dir, clar, moltes vegades ens frena moltíssim portar els nostres nens a segons quin lloc, doncs per això, pels sorolls, pels llums, tot això, el barullo de la gent, que els hi costa molt, vull dir, un nen que dius no està a la mar de bé, i en sec no saps per què, que aquesta és una de les parts per les quals hem fet la carpa de la calma, es descontrola, vull dir, i moltes vegades inclús els pares que els coneixem no sabem per què, vull dir, hi ha algú en aquell moment en què, doncs bueno, tindre un lloc de recolliment en què cada pare i cada mare que coneix els seus infants es puguin estar allà, tranquils, sense que ningú els miri, perquè moltes vegades fa més el que t'estiguin controlant i vigilant a veure què és el que estàs fent. Nosaltres sabem el que hem de fer per calmar els nostres fills, ens costa menys o ens costa més, però ho sabem. Vull dir, llavors necessitem pau i tranquil·litat, que aquest és el nom, no? La carpa de la calma, per estar allí tranquils, recollidets, i poder fer les nostres accions. Vull dir, llavors, clar, tenir aquest espai nostre on podem anar a córrer sense tots aquests elements que ens distorsionen és molt important i és una de les accions per les quals, doncs ja et dic, ara tranquil·lament d'una associació de quasi, crec que som ja uns 100, n'hi ha 15 ben bons. Déu-n'hi-do. Vull dir, sí. I com a entitat, que a més Todos en Azul, doncs esteu fent moltes coses en els darrers temps i sou especialment una entitat molt activa, què espereu d'aquesta cursa? Esperem visibilitat. O sigui, esperem visibilitat, esperem que la gent, el que et deia abans, no? El nen que té la crisi en un moment donat, que no saps per què, al mig del carrer, en el supermercat, on sigui, no sigui... Ui, quin nen més malcriat, que mira, aquí està fent la rebequeria i al damunt la mare encara l'està aquí, entre cometes, premiant. No l'estem premiant. Sabem cadascú de nosaltres com hem de regularitzar els nostres fills. Vull dir, hi ha qui necessita que simplement l'agafis i l'abracis i ja està, hi ha qui necessita de paraules i hi ha qui necessita temps i sàpiga que estàs allà i no has de fer res més i li has de deixar fer la pataleta
perquè moltes vegades quan fan aquesta, no és una pataleta, és una regularització que ells tenen, com les estereotípies. El nen que va aletejant, no és que li agradi fer que vola, li serveix amb ell per regular aquests estats d'angoixa que per lo que sigui li surten en un moment donat. Vull dir, i llavors, clar, és el que vam comentar, l'ideal és un lloc recluït en què estàs fora de la vista de tothom, el nen no té aquella percepció, igual que l'adult, que l'estan veient, que l'estan vigilant, que l'estan mirant, i és molt més fàcil i molt més ràpid d'arribar en aquest punt de regularització i tornar-nos a calmar. Veurem com va la cursa, però en qualsevol cas és una iniciativa que és tota una novetat a Tarragona i que en el país, en fi, on s'ha començat precisament a organitzar aquest any 2021, la voluntat seria donar-li continuïtat, tot funciona prou bé. Sí, és la idea, La idea és començar-ho. A més, la rebuda ha estat boníssima. Des del primer moment, quan encara no teníem tot lligat, moltes famílies es posaven en contacte. Primer, agraint la iniciativa, perquè a més jo crec que l'objectiu és triple com a organització. Una, el fomentar la participació, perquè a vegades quan tens certes problemàtiques l'alternativa que tens és, bueno, no hi vaig perquè el nen se m'atabalarà, el fill se m'atabalarà, passo de problemes, em quedo a casa ho tinc controlat, i no, vull dir, la idea és participar de les activitats comunitàries, és el que hem volgut fer és això, crear uns espais i una logística que permeti la participació, la visibilitat. És possible, vull dir, fem coses, les persones amb discapacitat fem coses, podem fer coses si se'ns donen els suports oportuns. Jo ho dic moltes vegades, vull dir, tots tenim discapacitat. Jo tinc una discapacitat que és la intranquil·litat, jo he d'estar constantment fent, és una discapacitat, a mi em crea unes limitacions, la meva manera de ser. Hi ha capacitats més limitants i n'hi ha més actives, però tots en tenim, i tots tenim el dret a participar i a fer les coses. I una tercera és, intentem visibilitzar que és possible adaptar els espais, les organitzacions, els esdeveniments, perquè tothom tingui cabuda. Vull dir, quins ingredients? Hi ha uns ingredients que hi hem de posar. Doncs a tot arreu podem fer coses donant espai a que totes les persones puguin participar. I amb aquests tres objectius és amb el que fem tota aquesta cursa. Doncs amb motiu del Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat, d'aquest divendres 3 de desembre, avui hem volgut parlar d'aquesta nova iniciativa, d'aquesta primera cursa inclusiva i adaptada de Tarragona, que tindrà lloc dissabte de la setmana que ve. La cita és el dissabte 11 de desembre, a les 11 del matí, al Parc del Francolí. Voleu públic? Teniu ganes de que vingui públic? O... Tenim ganes que vingui públic, si pot ser, a partir de les 12. Sí. Doncs aquesta és una bona recomanació pel que dèiem, no? Sí. Dels espais de calma. Exacte. I de que no hi hagi masses aglomeracions. Però que en qualsevol cas, la cita, podem anar de públic a aplaudir també aquesta iniciativa i a tots els seus participants. Helena Rodríguez, Llòria Capella, moltes gràcies, moltes felicitats i que vagi molt bé, que sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Avui hem parlat d'aquesta primera cursa adaptada inclusiva de Tarragona, aquí al Bon Dia Tarragona.